Com anem? Acabem la sèrie de 3 vídeos sobre l'hort urbà al jardí amb ni més ni menys que la zona d'hort. Si no heu vist els darrers 2 vídeos, aquí dalt us deixo la llista perquè pugueu veure com ens ho hem fet per enverdir i omplir de vida aquests altres 2 espais que estaven ben pelats. Però vaja, avui parlarem de l'hort, que té una forma de L i és, de fet, on hi toca més el sol. La disposició i ús de les subzones d'aquesta zona d'hort ha anat canviant, no us enganyaré. De fet, cada estació té una forma diferent. Encara estem intentant trobar la manera d'aprofitar aquests menys de 10 metres quadrats, que és aquesta zona, perquè en puguem obtenir una collita i a la vegada ens alegri la vista i ofereixi refugi i aliment per a la fauna silvestre que pugui arribar. Primer, m'agradaria explicar-vos que intentem alterar al mínim el sol. És a dir, que picar, intentem picar-lo poc, només quan calgui perquè hem de plantar i tal. I deixar-lo al descobert, diria que pràcticament mai ho fem. Sempre l'intentem omplir, ja sigui amb cultius o tapar-lo amb palla, podes o cartrons. I és realment increïble veure com ja pots posar-hi matèria orgànica que en uns pocs mesos tot allò desapareix del tot. I dius, i on va tot això? Doncs a la panxa de tota la fauna que viu a la Terra. Perquè d'això es tracta. Hem d'alimentar el sol perquè sigui aquest el que alimenta i nodreix les nostres verdures. Haig de dir que de tant en quant hi afegim humus de cucs de terra i fems compostats que comprem en algun lloc on ho tinguin el més natural possible, per afegir aquesta microbiologia extra i que acceleri la descomposició de tota aquesta matèria orgànica per així deixar els nutrients disponibles per les plantes. Tota aquesta matèria la posem als passadissos, entre cultius o a tocar de la paret on hi hem plantat un parell d'arbrets que anirem podant per aconseguir la matèria orgànica, algunes aromàtiques i unes aloe vera que també creixen moltíssim i quan es fan massa grans aquestes fulles també serveixen per fer un fertilitzant casolà que aquí dalt us deixo un enllaç a un vídeo on ho explico. Aquest espai, a tocar de la paret, és perquè volem que hi hagi també vida perenne, és a dir, plantes que segueixin vives mentre els cultius més aviat d'hort vagin canviant per mantenir parts del terra vives. Com veieu, per marcar límits entre les subzones aquestes, fem servir uns testos els quals hem tret, tallant-lo, al cul, perquè les arrels estiguin en contacte directe amb la terra. Aquí hi hem plantat des d'enciams, cebes i faves fins a flors, que és el que tenim ara actualment. Les calèndules es reprodueixen soletes i només cal ajudar-les a que algunes de les llavors caiguin dins del test. Però també hi han sortit borratges que s'han multiplicat soles des que em vaig portar una petita que vaig arrencar d'aquí Collserola. Per acabar, voldria compartir amb vosaltres el que tenim pensat fer a partir d'aquest hivern. Hem pensat en deixar una zona, la que rep més sol, per al cultiu d'alls a l'hivern i aquesta mateixa zona per les tomaqueres de cara a l'estiu, ni que sigui un parell de tomaqueres. L'altra zona més gran, guardar-hi un tros per al túnel d'hivernacle, on hi cultivarem fulles, i la resta per a lleguminoses, com ja siguin pèsols o faves. I de cara a l'estiu hem vist que la zona de passadís, on hi toca molt menys el sol, és la millor opció per cultivar pebrots i, com a mínim, tomaqueres cirerol, perquè amb unes horetes de sol ja fan. I a sobre, amb les pedres que hi ha, la humitat es manté més i això els va molt bé. Així que provarem així l'estiu que ve. Espero que us hagi agradat i m'agradaria saber què en penseu de l'ús que en donem a aquest petit hort urbà al jardí. Si tens alguna altra idea que creus que ens podria anar bé, no dubtis en deixar-nos un comentari. Apa doncs, fins la propera!